Manresa acollirà del 16 al 22 d'octubre una nova edició de la Fira Ecoviure, una cita amb la sostenibilitat i el medi ambient que reunirà una vuitantena de parades al passeig Pere III i comptarà amb una extensa programació pensada per tots els públics. Entre la quarantena d'actes i activitats previstes hi ha la projecció d'un documental sobre medi ambient en el marc del Festival CLAM i xerrades professionals sobre pagesia, aigua i energia. Però potser el més destacable és que repeteix el centre de Manresa, en comptes del Palau Firal, consolidant així el canvi implantat l'any passat. Estem contents, ja a dia d'avui, de com està aquesta, com està organitzada i preparada aquesta fira, de totes les activitats que hem organitzat i de que fa bona pinta, i això es tradueix en dades. Per una banda, consolidem, és un dels missatges, consolidem l'aposta que vam fer l'any passat pel passeig. L'any passat va ser el primer que vam baixar al centre de ciutat, després de molts anys de ser al Palau Firal, tota la vida, diguéssim. També consolidem aquesta col·laboració, que té molt a veure una cosa amb l'altra, amb les entitats i institucions de la ciutat. Vull dir, teníem l'encàrrec de que la Fira Ecoviure deixés de ser una mica un bolet, que era molt interessant, que ens venien de molts llocs, però potser tenia poc impacte, poca relació amb la ciutat. L'any passat vam obrir aquest nou camí i el consolidem de totes. Una de les novetats que inclou la 24a Fira Ecoviure és l'acord de col·laboració amb el CLAM, el Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya. Dimecres 18 d'octubre es projectarà al cinema es Bages Centre el documental Deep Rising de Matthew Reeds, acompanyat d'una ponència sobre els límits biofísics del planeta. Un dels altres vèrtexs de la fira són les jornades professionals, que es faran entre setmana i que parlaran de la xarxa pagesa de l'agricultura del sòl viu, l'encaix de les comunitats energètiques o com millorar la disponibilitat d'aigua, organitzada per Aigües de Manresa. En aquest sentit, el seu gerent ha destacat que aquest estiu s'ha reduït el consum d'aigua en els territoris del seu àmbit. És veritat que durant aquests mesos hi ha una campanya de conscienciació i jo crec que la població respon a aquesta campanya de conscienciació. És evident que no només n'hi ha prou amb ser-ne conscients, sinó tenir eines. Llavors, Aigües de Manresa, en aquest sentit, vam posar aquesta eina de rebaixar la pressió allà on es podia, perquè tampoc no es pot fer a tot arreu. I a part d'això, doncs, com es veurà en aquesta jornada, hi ha mecanismes per estalviar l'aigua, però també per reutilitzar-la, fer reutilització d'aigües grises, per exemple, que són tecnologies que acaba d'estar més provades, que acaba de, especialment, evidentment, amb nova construcció, es poden implementar. Veurem una experiència, ens explicaran una experiència. Jo crec que tot ajuda, totes les mesures que anem implementant ajuden, però és evident que hi ha una gran conscienciació de la població. També durant el cap de setmana, diferents establiments del sector de la restauració oferiran menús ecològics d'acord amb els valors i la missió de la fira. S'han sumat a la iniciativa el Cursal Espai Gastronòmic, la Cafeteria Restaurant Miami i el Restaurant Circus.